Bon dia a tothom. Benvolgut president de la Comissió de Salut del Parlament de Catalunya, honorable senyor Carles Campuzano. Gràcies, amic Carles, per estar un cop més participant en les nostres jornades i activitats i també pel teu suport als drets i a les necessitats de les persones amb sordesa i les seves famílies. Estimada señora Mari Carmen Sacacia, nueva presidenta de FIAPAS desde mayo de 2024, muchas gracias por participar en nuestras jornadas en esta nueva etapa y reforzar así la colaboración entre las dos entidades que, como bien sabes, viene de muchos años. Benvolgut senyor Enric Botí, delegat territorial de la ONCE Catalunya. Gràcies, amic Enric, per acollir un cop més les nostres jornades en aquest magnífic auditori ONCE i per estar sempre al nostre costat en els moments importants del nostre col·lectiu. Bé, benvolguts companys i companyes, amics i amigues, començar dient que per mi, com a president de la Federació ACAPS, us vull donar la benvinguda a aquestes 28enes jornades de formació en modalitat oral i agrair-vos per estar aquí i participar d'aquesta trobada tan especial. Però vull començar amb unes primeres paraules de solidaritat amb totes les persones de la comunitat valenciana que estan patint, com sabeu, aquests terribles efectes de les riuades, i vull fer un especial record als testimonis que ens arriben del que estan patint les persones amb discapacitat en aquella comunitat, que sovint queden oblidades perquè diguem que en el dia a dia no es té present les seves necessitats. I en aquest sentit vull reconèixer el gran paper de les entitats com el CERMI Comunitat Valenciana, FIAPAS i altres federacions del sector amb les que estem en contacte i amb les que estem intentant ajudar al màxim possible. Bé, fet aquest recordatori important que aquests dies ens porta molt focalitzats amb això, el que vull posar en valor és que avui celebrem el 20è aniversari de la Federació ACAPS. Durant aquestes 2 dècades hem avançat molt en la defensa dels drets de les persones amb sordesa i les seves famílies, com bé recordava l'Ariadna, promovent molts avenços en els àmbits de la salut, l'educació, la inclusió, la inserció laboral, l'accessibilitat i la igualtat d'oportunitats en tots els àmbits de la societat. I aquest és un camí que no hauria estat possible sense la dedicació i compromís de moltes persones, de molts professionals, de moltes institucions que avui ens acompanyeu. Així que, primer de tot, moltes gràcies a tothom que d'alguna manera ha estat implicat en tot aquest temps. Però també volem reconèixer especialment la gran tasca de totes les persones que han format part de les juntes directives de les nostres entitats, dedicant el seu temps de manera voluntària i que han fet del seu activisme social un real motor de canvi per un futur millor de les persones amb sordesa que es comuniquen oralment. Per això al final del matí farem un reconeixement de tota aquesta tasca que crec que serà un moment molt emotiu. Efectivament hem avançat molt, però queda molt per fer, molt. Sovint ens trobem avui en dia que la societat i les administracions obliden les necessitats i els drets lingüístics de les persones amb sordesa que es comuniquen oralment, que són més del 97% de tot el col·lectiu. I per això seguim treballant intensament perquè tant el Govern com el Parlament de Catalunya i les administracions locals tinguin en compte aquests drets de les persones amb sordesa i aportin els recursos adequats en salut, educació, inserció laboral, cultura i accessibilitat. Per exemple, en ple 2024 ens resulta incomprensible que el sistema de salut deixi de donar suport als audiòfons a partir dels 26 anys, com si ja no fos necessari. Persones que han estat diagnosticades pel sistema de salut, que està comprovat que necessiten aquestes pròtesis auditives i el sistema les abandona en una situació inèdita amb altres problemes de salut o discapacitats. O també comprovem que la llista d'espera i renovació dels processadors d'implants coclears segueix sent exageradament llarga, o que no hi ha un protocol ben definit per garantir que hi hagin subtítols en l'àmbit educatiu i cultural
o els mateixos actes oficials de la Generalitat o del Parlament, o que a vegades no es posi en valor el que ha suposat la detecció precoç de la sordesa, l'impacte dels avenços de la tecnologia i de l'educació i el que ha significat per les noves oportunitats de formació i d'autonomia personal de les persones amb sordesa que es comuniquen oralment. Per tant, tenim, doncs, encara ara reptes urgents que cal solucionar i en els que actualment estem treballant intensament. I no hem d'oblidar que cada dia ens hem de guanyar aquests drets i ens hem de fer-nos visibles per fer factibles aquestes justes reivindicacions. Però bé, no només hem de mirar el present, volem mirar el futur, no? I en aquestes jornades, com sempre, volem ser inspiradors i col·laboradors amb els nous avenços tant de la salut, de la tecnologia i de l'educació. I per això, en aquest 20è aniversari, hem escollit, amb la jornada d'avui, ponències i sessions que exploren un camí de futur en aquests àmbits. Com ja ha dit l'Ariadna, i no m'estendré ara, tenim una primera taula rodona sobre les perspectives de futur tecnològiques, farmacològiques i higièniques amb el tractament de la sordesa. Després parlarem de noves eines de logopèdia i rehabilitació utilitzant realitat immersiva, un projecte pioner de CAPS, Audivers 360 graus. I a continuació dedicarem un bloc a les noves tecnologies per a l'accessibilitat presentant la nova tecnologia Aurcast que ofereix noves possibilitats a la comunicació de les persones amb sordesa i de participació a la comunicació de diversos actes. Bé, dit això, aprofitem per agrair a la participació de totes les persones que presentaran ponències durant aquestes jornades i dedicarem un espai finalment a la celebració d'aquests 20 anys perquè d'alguna manera aquesta jornada és també un homenatge a tothom que ha fet possible aquesta llarga trajectòria. Fixeu-vos que és un moment significatiu per recordar aquest camí recorregut, tots els esforços que han estat fent possible aquest avenç cap a una societat més inclusiva i accessible i que sense el treball incansable de les persones voluntàries, dels equips tècnics i de les institucions que han cregut en aquesta missió, res d'això hauria estat possible. Estem segurs que aquesta serà una jornada plena de coneixements i d'inspiració cap al futur, però també una jornada d'emocions compartides, recordant reptes i avenços del passat i del present i que ens permetrà agafar noves forces per seguir treballant. Amb això vull expressar la necessitat de seguir treballant i sumant esforços per reclamar i construir una societat on la comunicació sigui plenament accessible per tothom i on es reconeguin els drets i la igualtat d'oportunitats de les persones amb sordesa que es comuniquen oralment. Gràcies de nou per la vostra presència i participació en aquesta celebració tan especial i que gaudiu de les jornades. Moltes gràcies. Bé, president de la Federació ACAPS, Raimon Gené, presidenta de la Confederació FIAPAS, senyora Carmen Sacacia, diputat del Parlament de Catalunya i president de la Comissió de Salut, senyor Carles Campuzano, i amics i amigues de CAPS, de la Federació ACAPS, en nom del grup Social 11 a Catalunya, donar-vos de veritat de tot cor la benvinguda i tornar-vos a dir que sempre que veniu aquí esteu a casa vostra. Per què? Perquè a la butxaca porteu la clau més important per entrar a aquesta seu i per millorar la vida de les persones. És la clau que jo li dic, la clau de la il·lusió i la solidaritat. La clau de la il·lusió perquè és important que tothom tingui una il·lusió al cap, un somni. Els somnis s'han de treballar per aconseguir. I la clau de la solidaritat perquè amb l'esforç de tots nosaltres estem contribuint a millorar la vida de moltes persones amb discapacitat. L'11, com a CAPS, cadascú en el seu àmbit d'expertesa, ens hem tornat amb uns referents en matèria de ceguesa, de deficiència visual greu, de sordceguesa també, i ben aviat, a partir de l'any que ve, serem uns referents en baixa visió. Presentarem a tota la ciutadania una nova fundació, la Fundació de Baixa Visió, per atendre aquelles persones que encara no tenen ceguesa legal, que surten d'un hospital, que tenen un problema visual important, però que necessiten respostes, segurament no des de l'àmbit clínic, sinó des de l'àmbit social i tecnològic. I es trobaran una fundació que recull l'experiència de l'11
i tracta també de donar respostes a més persones que ho necessiten. Raimon, amb vosaltres fa molts anys que ens uneix la discapacitat sensorial. Jo crec que som dues entitats agermanades. Quan parlem de barreres d'informació i comunicació, ens hi posem, jo crec, a treballar molt ràpidament, no? Sempre podem veure en aquesta matèria l'ampolla mig plena o mig buida. Jo penso que tenim molts reptes que ens uneixen i que ens toca més treballar de valent, no? Com a sector de persones amb discapacitat, on el vostre president, permeteu-me que ho digui, el Raimon Gené, és un activista de fa molts anys, és la persona que porta més anys com a activista dins del sector de les persones amb discapacitat, serveix a molta gent que s'incorpora per traslladar els missatges, no oblidar els orígens, recordar com van començar les coses i cap a on estan les lluites importants. I la resta de persones que ens hem anat incorporant hem tingut com a referent a les persones que portaven més anys per indicar-nos el camí. Tenim un camí obert que suposo que amb aquest govern, que serà el tercer que començarem a lluitar, Catalunya necessita un pacte aprovat d'una vegada per totes, un pacte nacional en favor de les persones amb discapacitat. Tenim la Convenció de la ONU que marca els drets, Catalunya té competències i és molt important ser capaços de resumir amb una fulla de ruta que les administracions públiques, els poders privats, les empreses, se la prenguin seriosament per millorar en aquest país que ha de ser capdavanter els drets de les persones amb discapacitat. El nou Codi d'Accessibilitat que volem donar des d'aquí volem donar les gràcies també al Carles. Quan ell va ser conseller, per fi li va donar l'impuls que calia. Tenim a Catalunya un nou Codi d'Accessibilitat on l'accessibilitat comunicativa suposa un canvi important, un avenç important. A les administracions li tocarà aplicar-ho, però a les entitats haurem de fer de policia bona, haurem de vigilar que tot això vagi sent una realitat i que millori l'àmbit de la comunicació de les persones que tenim barreres en aquest camp. I si em permet, ja que tenim aquí el president de la Comissió de Salut del Parlament de Catalunya, Catalunya estem convençuts que, malgrat que poden haver moltes coses que puguin millorar-se, sempre hi ha reptes, el sistema sanitari català és un dels sistemes sanitaris de més qualitat. Però el sistema sanitari català no és un sistema sanitari inclusiu. Genera barreres, el Covid ho va posar en evidència, va excloure que molts ciutadans no tinguéssim accés a la sanitat. Per molts ciutadans l'accés a la comunicació, a la informació, a l'àmbit sanitari segueix sent una barrera. Tenim problemes de senyalètica, d'accés a la informació. Jo crec que les entitats, quan ens queixem, quan fem reivindicacions, també tenim propostes que es basen en recursos humans i tecnològics, i si ens hi poséssim a treballar de la mà del Parlament i del Govern, podríem arribar a dir algun dia que Catalunya té una sanitat inclusiva. Carles, estem convençuts, perquè tu també ets un activista del sector, portes tota la vida treballant polítiques socials, necessitem dins de la política ambaixadors que es creguin que la sanitat d'aquest país pot ser un referent a Europa i convertir-se en un sistema sanitari inclusiu. Jo res més, és un plaer sempre acompanyar-vos. Amb la ONCE, si us plau, trobareu sempre una entitat amiga, Raimon, per treballar conjuntament tot allò que creieu, i amb la Fundació ONCE, una entitat solidària que amb els recursos que recaptem amb els cupons intentem repartir-ho en programes en totes les entitats de persones amb discapacitat. Jo només voldria acabar amb una frase que vaig sentir l'altre dia dir a la meva dona en una jornada que vam fer a la ONCE, i és una frase que des que li he sentit dir m'acompanya a qualsevol racó. La frase és d'una activista americana, és una persona sordcega, la Helen Keller. Ella deia que la vida és una aventura atrevida o no ho serà. Que aquestes jornades us vagin molt bé, que les conclusions siguin una eina eficaç per treballar els propers mesos, i molt bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies, Enric, per les teves paraules. Com sempre, un plaer tenir-te aquí en aquesta inauguració. Y pasamos ahora al turno de palabras a la señora Carmen Sacacia, presidenta de la Confederación FIAPAS. Buenos días. Carles Campuzano, presidente de la Comisión de Salud del Parlamento de Cataluña. Enric Botí, representante de la ONCE en Cataluña. Estimado Raimon, presidente de la Federación ACAPS. Miembros del Movimiento Asociativo de Familias, amigos y amigas todos. Es para FIAPAS una satisfacción haber sido invitada a participar en una nueva edición de las jornadas de la Federación ACAPS, exponente fundamental del movimiento asociativo de familias en Cataluña.
Antes de iniciar mis palabras, permítame dedicar un recordatorio a todas aquellas personas que han sido víctimas de las lluvias e inundaciones de estos días. Como nueva presidenta de FIAPAS, constituye para mí un placer poder compartir este momento con vosotros y aprovecho para trasladaros la intención de la nueva Junta Directiva de FIAPAS de continuar con la labor emprendida por nuestros predecesores que, en 46 años de trayectoria, tantos logros y buenos resultados ha reportado para las personas con sordera y sus familias. Cuando tuve la oportunidad de conocer el programa de estas jornadas, observé con satisfacción cómo el movimiento de familias FIAPAS continúa a la vanguardia del progreso y los avances, promoviendo e impulsando la investigación y, al mismo tiempo, firme su compromiso por la generación y transferencia del conocimiento. Cuando ni siquiera estaba aún acuñado el concepto diálogo civil, el movimiento de familias FIAPAS ya estaba ahí, colaborando activa y constructivamente con las administraciones públicas a modo de punta de lanza, abriendo horizontes y estableciendo nuevas metas en relación con la inclusión de las personas con sordera y el ejercicio de sus derechos en todos los ámbitos, apoyando a las familias y reivindicando respuestas a sus necesidades y demandas. Promoviendo también, junto con la detección precoz de la sordera y la rehabilitación logopédica, el progreso en la atención sanitaria y educativa, impulsando los avances tecnológicos y la accesibilidad auditiva, a la información y a la comunicación. Si echamos la vista atrás, podemos comprobar que son muchos los avances producidos en estas casi 5 últimas décadas. FIAPAS no solo ha sido ajena a estos avances, sino que ha sido promotora y actora de los mismos, impulsando las adecuadas respuestas políticas y sociales. En este sentido, no podemos olvidar que, gracias al impulso de FIAPAS y al trabajo en colaboración con la Comisión para la Detección Precoz de la Hipoacusia, CODEPE, se aprobó el Programa de Detección Precoz de la Sordera Infantil, un programa entonces sin precedente en Europa, que supuso un trascendental hito para las personas con sordera y para sus familias. Tampoco hemos sido meros espectadores en la incorporación de las prótesis auditivas en la prestación ortoprotésica, sino que hemos estado desde entonces detrás de cada ampliación y mejora que se ha producido en esta materia, labor que continuamos realizando con empeño. Por otra parte, desde que FIAPAS llevara a cabo la primera campaña realizada en España para la supresión de barreras de comunicación en 1991, hemos centrado nuestra labor en lograr que se garantice la accesibilidad para las personas sordas en todos los ámbitos. FIAPAS ha realizado un extenso trabajo para difundir conocimiento en materia de accesibilidad y concienciar sobre los desafíos a los que se enfrentan las personas con sordera. Asimismo, ha impulsado cambios normativos que han servido de cauce para la incorporación de los recursos y productos de apoyo a la audición y a la comunicación oral, bucle magnético, subtitulado, como elementos indispensables para promover la igualdad de oportunidades y lograr avances en participación e inclusión de las personas sordas. Hemos sido pioneros en accesibilidad audiovisual para las personas sordas. A principios de los años 90, FIAPAS hizo una firme apuesta por el subtitulado, como producto de apoyo a la comunicación, proporcionando el máximo de accesibilidad a la información a todas las personas sordas, siendo imprescindible para las que comunican en lengua oral. Y estando en Barcelona, no puedo dejar de mencionar la apuesta de FIAPAS por la accesibilidad para personas sordas en recintos culturales y de ocio a través de una iniciativa innovadora que permitió la adaptación de recintos culturales mediante la instalación fija de bucles magnéticos en aforo y taquillas. Desde entonces, las personas sordas usuarias de prótesis auditivas pueden disfrutar de la programación artística y cultural de los principales teatros de ópera de nuestro país, entre ellos el Gran Teatre del Liceu de Barcelona, iniciativa en la que la colaboración de ACAPS y su federación fue indispensable. Actualmente nos encontramos ante una nueva generación de personas sordas que, gracias a haber recibido estimulación auditiva y de lenguaje, gracias a contar con apoyo escolar y familiar, habiendo aprovechado además los beneficios de la tecnología e invirtiendo también su esfuerzo personal, disponen de formación suficiente, son socialmente competentes y se encuentran preparados para vivir de manera independiente y autónoma, participando activamente en la sociedad. Encontramos también unas familias empoderadas, con capacidad para impulsar la toma de conciencia y apoyar el ejercicio y la reivindicación de sus derechos.
Aunque, como pueden ver, las personas sordas y sus familias han alcanzado metas que parecían impensables, debemos proyectar un futuro mientras observamos con humildad los enormes retos a los que nos enfrentamos, porque somos conscientes de que el futuro está por andar y empezamos ya a vislumbrar, como tendremos ocasión de conocer hoy, otros progresos inimaginables, como lo fueron en su momento los que ya están presentes en nuestros días. Y desde el Movimiento de Familias FIAPAS continuaremos trabajando en alianza con quienes están a la vanguardia del conocimiento y la innovación, cada uno desde su papel, el nuestro institucional y como agente de cambio político y social. No quiero concluir sin felicitar a la Federación ACAPS por la celebración de su 20º aniversario, 20 años siendo la voz de los derechos de las personas sordas y de sus familias en Cataluña. Muchas gracias. Muchas gracias, Mari Carme, por tus palabras. Y ahora es el turno del honorable senyor Carles Campuzano, com vulguis. Molt bé, molt bon dia, presidenta, Enric, estimat Raimon. Un plaer tornar a participar en una trobada de CAPS. Jo, lamentablement, no em podré quedar tot el matí perquè a 11:15 haig d'estar a Santa Eulàlia de Ronçana, on una altra entitat del sector de la discapacitat celebra 30 anys d'història. A Catalunya tenim un moviment de la discapacitat molt potent, molt actiu, molt present a totes les comarques del nostre país. El Raimon em convidava aquesta setmana a poder participar en aquesta trobada i poder adreçar-vos unes paraules i per mi és un plaer poder fer-ho i retrobar-nos i compartir reptes i compartir inquietuds. I en aquest sentit, 3 idees que m'agradaria que poguéssim posar amunt de la taula. Una, molt vinculada a la importància i a la transcendència dels moviments socials de l'àmbit de la discapacitat, de les entitats de la discapacitat, del que representa CAPS i del paper que han tingut les famílies com a motor d'aquestes entitats, en tot el camp de la discapacitat, però també molt singularment en el camp de les persones amb sordesa. Tots els avenços que Catalunya i Espanya han viscut en els darrers 40 anys en l'àmbit de la discapacitat sempre han tingut com a motor el moviment associatiu i les famílies. Sense l'existència d'un moviment associatiu fort, amb presència a la societat, amb capacitat d'incidència política, que agrupi a gent, aquests avanços no s'haguessin produït. Però també hem de recordar, i crec que en el temps polític, històric, social que hem de viure, també val la pena que recordem, i especialment quan veig a la sala gent més jove, que mai podrem donar per suposat que els drets i les llibertats que hem conquerit ho estan per sempre, que són fruit de la casualitat o que perquè ja els tenim no els hem de continuar a lluitar per mantenir-los. Continuem necessitant en aquest país i en qualsevol país democràtic moviments associatius forts que agrupin la gent en defensa dels seus drets i les seves llibertats. I dos, entendre, i quan escoltàvem el Raimon, que malgrat que hi ha avanços, malgrat que avancem, hi ha sempre feina a fer de més. I que, de fet, cada generació dibuixa un nou horitzó que ha d'intentar superar i millorar l'horitzó que han assolit les generacions anteriors. Per tant, estic segur que quan dintre de 20 anys es tornin a celebrar unes jornades, hi haurà temes que avui no ens plantegem, que els dirigents de CAPS, el moviment associatiu de CAPS de dintre de 20 anys, plantejarà com a nous reptes per al col·lectiu. Viure en democràcia és sempre viure amb aquest punt de decepció. Arribes a un lloc i te n'adones que tens per endavant encara més reptes. Aquí hi ha feina a fer, per tant, de manera molt intensa. Efectivament, tenim un codi d'accessibilitat, l'Enric Botí ho recordava, un marc legal que dona obligacions, estableix obligacions en el conjunt de les administracions i en el conjunt de la societat en matèria d'accessibilitat i en matèria d'accessibilitat en l'àmbit de la comunicació, i ara el que es tracta és que aquest
codi es compleixi, es desplegui, es faci efectiu. És un codi que va costar molts anys en elaborar-se, és un codi que va tindre resistències de molts sectors econòmics de la societat respecte a les obligacions que s'hi estableixen. Quan jo vaig arribar de conseller, el codi estava en la fase final, ja portava molts anys treballat i a mi em van tornar a aparèixer pressions de sectors econòmics que intentaven reduir l'abast del codi. Finalment vam aconseguir que s'aprovés, però que s'aprovi el codi, que estigui publicat en el diari oficial de la Generalitat de Catalunya, no vol dir que ja hem resolt el tema, sinó que ara cal desplegar-lo. I aquí cal fer molta feina. I en aquest sentit, algunes de les demandes que plantejava també l'Enric en l'àmbit de la salut ens han de permetre, efectivament, millorar clarament tota l'accessibilitat comunicativa del nostre sistema de salut. Dos darrers comentaris. Al voltant de les persones amb sordesa, crec que el marc legal català i espanyol en matèria de comunicació han establert un principi molt clar, que és el de llibertat d'elecció de les famílies i de les persones. Crec que és fonamental aquesta llibertat de decisió de les persones i de les famílies, i l'immensa majoria de les famílies estan decidint per optar per aquestes vies de comunicació oral, convençudes que això és el que facilita que els seus fills tinguin una vida el més exitosa, el més satisfactòria, el més plena, el de majors oportunitats. I crec que aquesta també és una realitat que no hem de perdre de vista de cap de les maneres, que a mi em sembla que és com a molt rellevant i que per tant hem de continuar protegint aquest marc legal que garanteix aquesta llibertat d'elecció de les famílies sense cap mena de dubte. I el Raimon també plantejava alguns reptes en l'àmbit de les polítiques de salut que amb les meves responsabilitats actuals, en el Parlament, no en el Govern, doncs entomo i en allò que pugui ajudar, cap sap que ens tindrà, que em tindrà al seu costat. Espero que la jornada sigui molt exitosa. Aquest país té aquest moviment associatiu de la discapacitat fort i actiu. Us necessitem. El país necessita que la gent s'agrupi, s'associï i treballi plegades, que posi l'accent que només les societats amb societat civil forta i organitzada són societats més democràtiques i més lliures. Bona feina aquest matí. Moltes gràcies. Moltes gràcies i amb això donaríem per acabat la inauguració, agraint a tots els participants en aquesta taula, no només per estar aquí, que també, sinó pel compromís amb les seves paraules i amb la complicitat que sempre queda patent i que ens dona una via de col·laboració per als propers anys. Moltes gràcies de nou i donem per acabar la inauguració. Gràcies.